Un lloguer d'un pis a Barcelona per 200 euros al mes és tan impossible com afirmar que els llibres s'acabaran amb els mòbils. Si no han acabat els llibres, ni amb la televisió, ni amb la ràdio, ni amb la paciència de la meva tieta que es passa tot el sant dia fent ganxet. I és que per molt bons que siguin els llibres, es fan feixucs quan competeixen amb els vídeos de YouTube, amb la serenor de Twitter o amb les imatges retocades d'Instagram. Vaja, que el mòbil és més sucós que fer viatges a la nevera. De fet, el mòbil acabarà convertint-se també en un llibre, perquè no és el mateix separar-se que independitzar-se.